torna al jazz a Valldoreix i ho fa per començar amb un tribut a Astor Piazzolla. I en pocs acords, la seva música ja desprèn la barreja que va caracteritzar l'estil d'aquest argentí. El tango, el jazz i fins i tot també una mica de música clàssica es troben en la música de Piazzolla, que va revolucionar la manera de concebre el tango i el va convertir en un gènere universal. Nadie habrá habido como él en el amor y en la guerra. D'aquesta manera ha començat el setè cicle de jazz de Valldoreix, que, com sempre, s'ha celebrat a la Nau de Cultura, en aquest cas de la mà de Sandra Reder a la veu, Manu Esto a la guitarra, Pablo Loggiovini al bandoneo i Horacio Fumero al contrabaix, tots ells músics argentins afincats des de fa anys a Barcelona. En aquest repertori de tribut a Astor Piazzolla s'han inclòs lletres de Mario Trejo, Horacio Ferrer o Jorge Luis Borges i la seva Milonga de Jacinto Chiclana. Anda buscando ese nombre. Me gustaría saber cómo habrá sido aquel hombre. Alto lo veo y cabal, con el alma comedida. Un concert que, com ja és habitual, ha omplert la Nau de Cultura i que marca l'inici d'un nou cicle de concerts de jazz. Y de jugarse la vida. Con paso más firme habrá pisado la tierra. Nadie habrá habido como él en el amor y en la guerra.